Hola, així estan Noelia i Mireia, que ens van explicar el projecte que han fet que pertany al tema de control i robòtica. Hola. Hola, yo soy Noelia. Yo soy Mireia, som de l'Institut Pies Mondúber de Xeraco de la classe de tercer C. Hem fet un semàforo i estan els LEDs. Està format per LEDs, no? Sí. I que estan enganxats a un cable i aquest cable va al motor, que han ficat unes politges també per a reduir la velocitat del motor. Molt bé. I els LEDs se van encenent successivament, no? Sí. Gràcies Al pot de llauna que gira per les corretges Molt bé. I fa de programador al pas de la llum. Molt bé. Està molt bé. Us ha costat molt de fer-ho? Bueno, un poc. Hi havia coses que costaven més, però en general ha estat bé i divertit. Sí. Funciona molt bé. Ara el LED roig, després el verd i ara el groc, no? Sí. Molt bé. Us ha eixit molt bé. Enhorabona Gràcies. a les dues, Un 10. Gràcies. De res.